les tertúlies de Ca Fuster. Bona vesprada. Gràcies per haver vingut i jo també gràcies als autors per convidar-me a presentar o a participar en la presentació del llibre a peu de foto. Alguns d'ací em coneixeu, segur que jo he sigut professor de l'institut uns quants anys i crec que no tinc altre mèrit, el d'haver estat en l'institut i l'haver sigut amic seu. I per això em va sorprendre molt quan me digueren tu vols presentar el llibre en sueca? I jo dic, home, pues, si tu m'ho demanes tindré que dir que sí. I així estic. Creia que anava a ser el segon en l'ús de la paraula, en el qual entraria ja un poquet ja sobre un trampolí. Al ser el primer em trobo un poquet de sopetó en obrir el foc. Jo voldria començar per, ja expressada modestament la meva opinió sobre aquesta funció, parlar dels dos autors, els que conec des de fa algun temps. En el cas de Xavier, el conec des que estava a l'institut, que no el recorde. Hauria de conèixer-lo quan ell tenia 14 anys, jo ja estava a l'institut, més o menys l'any que jo vaig arribar i començaria o estaria en segon de BUP. Jo vaig acabar en l'institut quan ella feia 3 o 4 anys que se n'havia anat a la universitat i jo me'n vaig anar de Sueca, vaig estar 18 anys fora i he tornat en el 2006 i he acabat els últims 5 anys de la meva carrera docent de nou en el Joan Fuster i així m'he tornat a trobar en estos dos senyors. Me sorprengué un dia que Xavier, en una presentació d'un llibre seu, a la que jo vaig assistir, ara vos diré per què, digué que se'n recordava de mi tocant un guitarró i deia que li cridava l'atenció un home tan gran i una guitarreta tan xicoteta. I això era quan jo estava a l'institut, que era un professor jove i m'agradava cantar i muntar numerets i fer teatre i això. I ell, com a alumne, tenia aquest pensament. Jo lamentava molt no recordar-lo, però sí que m'han parlat altres persones i ell mateix de que era un xiquet vivet, una miqueta bordet i molt dels que poden arribar a irritar un professor. Després jo, quan ja me l'he trobat, professor de filosofia, molt seriós, i havien passat els anys, però al veure el llibre i els textos he vist que encara està aquest xiquet dins d'este homenot està aquest xiquet i en els textos es veu, és la primera crida a que lliscau el llibre, que segon va passar molt bé. Xavier, la primera obra literària que vaig escoltar, perquè no va ser llegida, va ser la conferència que va pronunciar el dia que s'inaugurà el mural en homenatge a Joan Fuster, que hi ha a l'institut, que el vaig pintar jo, i el dia que ho inauguràrem, i era a principis del 2009, ell és el que se va encarregar de fer una espècie de lliçó magistral, una conferència sobre Fuster i l'educació. Això era en el 2009. Jo estava en l'institut des del 2006 i aquest dia és quan vaig descobrir a Xavier com a autor sorprenent, perquè em va impressionar el to, el nivell de coneixement que tenia tant de Fuster com de la seva obra i més específicament en una parcel·la en la que Fuster no havia escrit res específic sobre l'educació i la joventut i ell havia extret de l'obra de Fuster una sèrie de passatges i d'idees que van ser el motiu d'aquella brillant exposició que jo vaig gaudir com un descobriment. En seguida vingué, en 2009, pues en seguida vingué ja la catarata, una espècie d'explosió
literària de Xavier, perquè vingueren les biografies parcials, en el 2010 el text per a l'Urs mínima de Paco, en el 2010 la història social de la filosofia catalana, els reaccionaris valencians en 2 articles magnífics, en el 2011 el segon volum de les biografies parcials. Ja no ha parat. Ja no ha parat i jo tampoc he parat de llegir-lo i tampoc he parat, perdoneu-me, d'assistir a les presentacions a voltes repetides, perquè ahir és on Xavier, disculpeu, se solta i mostra la seva ànima d'aquell xiquet, Bort. Però avui és un escriptor, vaig a dir una sèrie d'adjectius, espero que me perdone perquè pot ser que sembla molt excessiu, però jo sincerament he posat uns pensius perquè hi ha més coses. És erudit i incisiu, és viu i àgil, amè i amb un sentit de l'humor càustic, rebel i inconformista, crític i desmitificador, seriós, rigorós, entusiasta, etc. Tot això està en els llibres que ell escriu. I si ara me'n passe a la meva dreta, a Paco, a Paco el vaig conèixer en aquella època. Paco, aleshores, era un xic de Sollana. Avui que crec que ja això està més discutit, però encara s'anomena Sollana. Tu eres de Sollana, o d'origen de Sollana, sí, però soc de Sueca, no soc de Sueca. Bueno, aquestes coses tan interessants dels pobles. Ell era un xic de Sollana que feia fotografia. Jo el vaig conèixer per mig d'un amic comú, que aleshores treballava amb nosaltres, Joan Lluís, i me'l va presentar en motiu de la sèrie Vals, que no era la primera, crec que era de les primeres col·leccions, les primeres sèries, havia estat el del modernisme primer, de les coses més que avui en dia se poden recopilar en el teu blog. I a mi ja em va sorprendre en aquell moment un fotògraf vist de prop i professional. Per mi, que jo ja havia estudiat Belles Arts i jo ja tenia en el 85, per ahir jo ja tenia uns quants anyets, ja passava dels 30, però veure un fotògraf tan de prop i tan seriós i que s'ho prenia tan seriosament i que feia col·leccions, és a dir, que era capaç de juntar sèries amb aquella voluntat de coherència i en aquell concepte que tenia aquella sèrie de Waltz que coneixereu molts o tots, que eren fotografies de Viena en un concepte molt dinàmic, en un concepte innovador, en blanc i negre, en uns enquadres inestables, una sèrie molt atrevida. I jo crec que fon mitjançant aquests contactes en ell que també em vaig fer aficionat a visitar la Galeria Visor, que era una galeria que hi havia en València en la que ell ha sigut un partícip molt integrat i que per a molts del públic, com era jo, interessat en la fotografia i en l'art, era un referent en València. Després, durant la meva etapa fora, quan estava a Alacant, sentia parlar de Paco per mig d'amics comuns. Jo no he perdut mai del tot el contacte amb la gent de Sueca, o és que estaven en Sueca, encara que alguns vivien en València, i sempre apareixia que Paco continuava fent fotografies. I quan vaig vindre a Sueca, en el 2006, me vaig trobar un fotògraf del tamany d'un campanar. La primera conversa, crec jo, seriosa que tingueren fon en l'exposició de l'Alcúdia, on aparegueren aquelles fotos de gran format a tot color. Que això, jo que havia perdut el fil de l'obra, però no el fil de la seva diguem, professionalitat com a fotògraf, vaig veure que hi havia hagut una revolució. Tinguérem una conversa al respecte i allí ja s'havia produït un gran canvi. Després d'això, quan ja Urs Mínima se va convertir en l'exposició de la Galeria de València Railovsky, i es va publicar el magnífic catàleg en els textos extraordinaris de 4 autors, entre ells Xavier, Romà de la Calle, Abel Guarinos i un altre senyor Rivera, crec. És un catàleg que, si els textos ja valen la pena, imagineu-se, les fotografies també, és interessantíssim. I a partir d'ahir és quan jo vaig comprendre que aquesta obra m'anava a mi a ser útil per a explicar el concepte de composició en el batxillerat artístic en dibuix, que fins aleshores, quan havies d'explicar la composició, jo recorria a acompanyar
a reforçar en imatges clàssiques de la pintura. I des d'aquest moment, els dos últims cursos que he pogut disfrutar del coneixement d'Urs Mínima, això me bastava per a explicar la composició, dic sincerament. Jo tenia unes 10-15 diapositives i en aquestes 10 o 15 diapositives podia explicar la composició pictòrica perfectament, i l'alumnat se feia una idea molt clara dels conceptes bàsics de com hi havia que encarar-se a un paper en blanc i començar a dir alguna cosa des del punt de vista de l'estructura d'aquest espai. En l'obra d'ell era com obrir la llum per a resoldre aquest problema. I fins i tot ell va estar invitat a alguna sessió i vingué a explicar coses, cosa que produïa un impacte en els alumnes, perquè en l'institut, a nivell d'alumnat, ell no és conegut com a fotògraf, i això i aquest aspecte tan serè que té i tan tranquil a l'hora d'explicar coses sobre una obra tan monumental, els alumnes ho agraïen, perquè estic segur que això deixa una marca. I ja per completar aquest retrat, parlar del bloc Cistella de Llum, breument, que els que no el conegueu us invite a que el visiteu, és on ell mostra l'altra cara. Moltes voltes diuen els artistes només parlen amb la seva obra, i en el cas de Paco, que això també li agrada dir-ho, l'altre dia en l'entrevista de la tele també ho dies, que tu no tens res que dir, que ja ho diuen les fotos, en el bloc Cistella de Llum ja porta uns quants anys desenvolupant una quantitat ingent de teoria sobre la fotografia que demostra una dimensió poc comuna. Fins aquí el perfil. Ja he invertit més del temps del que tenia assignat, per tant, per al llibre vaig anar de pressa, però intentaré anar al gra. El llibre, com ells explicaran després millor que jo, naix a partir d'un blog. Ells publicaven el blog, jo me vaig fer, com ells explicaran el blog, no diré massa coses, jo me vaig fer seguidor del blog i reenviador als meus contactes, perquè estava molt bé. Jo me trobava en una fotografia immensa i baix un article literari, un text literari de 2 pantalles, o pantalla i mitja, cada vegada d'un tema, molt entretingut, molt ben escrit, i allò estava molt bé. Quan vaig preguntar com ho feien i tal, m'ho explicaven, encara no eixia de la meva sorpresa. Com una cosa podia semblar tan fàcil, de la forma en què rutinàriament ells anaven fent, i estar tan ben feta. La idea és que la fotografia i el text tinguen un diàleg. En principi, la seva pretensió no era, com ells han repetit i després ho tornaran a dir, perquè és que això està molt bé que cada un ho diga i ho repetisca, la fotografia no era la il·lustració del text o el text no era el comentari de la fotografia. Era un experiment de conjunció de dos llenguatges molt madurs que, fora com fora, sempre es creuaven. Podien arribar a ser molt divergents en l'apariència, que sempre podies trobar la connexió. Tenint en compte que un text t'obliga a una lectura lenta, línia a línia, paraula a paraula, i va construint el que comunica i al final hi ha una informació que tu elabores, la fotografia és immediata i depèn de lo que te pares, la teva capacitat d'observació, la fotografia te dirà més o menys, però són planos distints. De manera que quan se trata d'un comentari sobre la fotografia, però això és un treball molt específic, hi ha qui ho fa molt bé. Quan se trata de lo contrari, d'il·lustrar un text, també n'hi ha qui ho fa molt bé, però estos no feien això. Estos tenien per un costat una fotografia, per un altre costat un text, que tenen relació, però no tenen una relació directa i evident, sinó que se produïa per ressonància entre els dos. Hi havia un eco entre els dos i la gràcia que tenia és que podies tornar a la foto després d'haver llegit el text, havent vist ja la foto primer. Jo m'ho agafava d'aquesta manera.
El que passa és que al ser un blog, llitges l'article del dia, llitges, veus la foto bé, sents el plaer de lo que jo te puga dir, uns dies t'agrada més, uns dies te deixa una miqueta més indiferent, això és normal, ho rebotes a tots i la setmana que ve un altre. Tots els blogs estan apilats allà, en la pantalla, estan ocults, tu els pots buscar, però tenen un mecanisme propi del món, el món de l'internet, de l'ordinador, que no pot donar més de si. I ahí és on han fet el pas, han fet el pas del llibre. El pas del llibre també l'expliquen ells bé, l'expliquen molt bé, t'expliquen on està la trampa, on està el truco, però per a l'usuari, com ara jo i com ara qualsevol lector, tu has vist que d'un blog ha eixit un llibre. I dius, d'un blog ha eixit un llibre. El blog en si mateix ja representava per a ells dos durant mesos un treball que, vulguis que no, hi ha aquesta paraula tan usada però tan inevitable en aquest cas, que és la complicitat, és a dir, un coneixement mutu, una confiança mútua, perquè és aconseguir fer un producte per una simple addició, i aquest producte s'incardina. Això sempre, i en alguns moments tenim que parar-se a parlar, és un treball en equip admirable que no és molt freqüent. Quan arribem al llibre, et dones compte que això és un salt endavant, és a dir, l'internet és l'última tecnologia, però el llibre és quan realment arribes al producte i a treure el suc, perquè està tot muntat i tot és el resultat d'una reflexió feta, jo anava a dir per dos, però ara en aquest cas en un cap ja són tres. Així està el mestratge fotogràfic i els criteris de Paco, està la perspicàcia literària, l'habilitat i l'ofici de Xavier, i després apareix la figura de l'editor, que, tractant-se d'afers, i sent que afers és l'editorial en la que ha publicat tot ell, i també està compenetrat, el resultat no pot ser sinó un producte excel·lent. El llibre està format per una fotografia per a cada article. Jo ho he interpretat, ho he viscut. Clar, aquest llibre jo l'he viscut, perquè això ja fa més d'un mes que me digueren que tenia que presentar-lo. M'he escrit un totxo que no estic fent cas d'ell, però jo he estat moltes hores pegant-li voltes al llibre, perquè no tots els dies m'encarreguen això, i jo últimament he fet un llibret i jo puc presentar el meu llibret, però a Sueca a presentar el llibre d'ells i tot me l'he papat, però clar, és que dona gust llegir-se això 50 voltes, no vos dic que exagerat, jo soc molt exagerat i així n'hi ha xiquetes que han sigut alumnes meues i ho saben, però és que quan més exageres, el que queda del missatge sempre és algo. Si ho dic així n'apocat, se n'anireu d'ací igual que heu entrat. Jo ho he llegit moltes voltes i és quan te vas donant compte, que us diré una anècdota brutal. Ma mare té 91 anys i ja no té memòria i només té un llibre per llegir. És un llibre sobre la vida de Sant Francesc d'Assís i sempre llig el mateix llibre i la mateixa pàgina tots els dies i és feliç. I jo estic a punt de caure en aquest pecat, no? Tenia ganes que arribara el dia de la presentació per fi que passara de mi este manjar, no? El llibre està... La part de les fotografies, per mi, és com si foren bolles en el mar que indiquen, no? Un llibre només de text és per ficar-se dins d'ell i llegir-lo lletra per lletra, de cap a rabo. Això és un llibre. Quan hi ha fotografies, ahir ja n'hi ha molts nivells de lectura. Pots fer una lectura ràpida, pots veure les fotografies per damunt, te pots parar a assaborir les fotografies que més t'interessen. Si tens capacitat i coneixements sobre fotografia o sobre art o sobre imatge, la teva capacitat d'observació és major i pots disfrutar millor. Les fotografies tenen una lectura distinta. En aquest cas, el llibre té una senyalètica impressionant, perquè quan ja has de treballar-lo, estàs sempre pegant-li i estàs pam, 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 així, allà, te situes, són 36 articles, saps per on està la meitat, saps per on està la cadència final, saps per on està la traca, saps per on està el puntasso.
saps la primera arrencada, els 10 primers, quin sentit, i així s'ho han currat. És a dir, estos han muntat el llibre com si fos un relat. El llibre són 36 històries, 36 articles, però té una unitat de fons perquè, tot i que la temàtica és molt variada, la temàtica de memòria millor, hi ha una pincelleta de filosofia, història cultural, n'hi ha prou. He fet una xicoteta, un índex onomàstic, i m'eix una tira de noms que no ho dic per assustar-vos, però estan tots allí ficats: Descartes, Heidegger, Freud, Marx, Saussure, Dickens, Tolstoi, Blasco Ibáñez, Paul Klee, Elvis Presley, Hansel i Gretel, 42 noms he tocat, tots ficats allí, d'una manera molt de passada. Són cites, són comentaris, hi ha un nivell d'erudició molt gran, però després també n'hi ha altres que són autobiogràfics, records d'infància i de joventut, d'història familiar, records del pare o de l'avi, simplement comentar una ocurrència que arrel de la fotografia que apareix. Hi ha moltes maneres d'enfocar cada article. El bo és això, és dir, tu no tens un mecano davant que va pàgina a pàgina, pim-pam, pim-pam, no, el mecanisme el trobareu diferent. Hi ha moltes voltes que la fotografia està clar que ha inspirat l'article, n'hi ha altres que acabes de llegir l'article i mires la fotografia i dius, li he de trobar el sentit. I es comences i al final el trobes, perquè la imatge és tan oberta sempre que acaba connectant. Eixa és la gràcia del llibre com a doble registre, el paper de les imatges. Sobre les fotografies m'agradaria comentar alguna cosa. La major part destaquen per l'enquadrament. Jo crec que l'enquadrament en Paco, crec que Romà de la Calle va dir, mos havien acostumbrat a veure les coses de front i tu mos dus a veure-les de mig costat, d'angles estranys. I entonces és quan vibra, no? Entonces quan vibra, entonces quan emociona fins i tot la fotografia. Hi ha algunes imatges que mostren un ambient enigmàtic, un poc misteriós. Jo diria, això passa en Negocis estranys, que és la fotografia que més m'ha recordat a aquella primera col·lecció. No tenen res que veure, perquè són en color, les fotografies originals. Pareix que en el llibre, al ser blanc i negre, cosa que els fa perdre un poquet de qualitat fotogràfica, però en absolut desaprofitable, aquesta pèrdua és molt aprofitable perquè ens porten al primer llenguatge, a la primera etapa del blanc i negre, i a més funciona exactament igual a efectes de rebot en el text. N'hi ha algunes que tenen un ambient enigmàtic. La nit amiga, els roders, és un article molt interessant i erudit sobre Blasco Ibáñez i els roders en els nostres pobles, a partir d'una foto magnífica que jo vos vull remarcar per a que us recordeu. Els roders és una tàpia que ja sí que l'acaba de veure a la baixada i a deixar el cotxe, he tret el llibre i tot entere per a que l'ambient és molt urbà, però en la fotografia pareix que estan les afores i una tàpia fosca per la sombra i de veritat acollona. Dius, per així m'agarra un roder. El punt d'inspiració de la vàlvula que tu dius o diràs és que aquesta tàpia pareix que siga les afores del poble, que és d'on ix tot el relat dels roders. O inclús una fotografia que es diu d'ambició, que és l'article per a mi que està en un punt del llibre clau. És un article dramàtic, més tràgic, molt incisiu, i que té una imatge també inquietant. Hi ha algunes fotos que són aparentment més desaborides, més fora d'este univers de Paco, que són més frontals, però és perquè intenta mostrar d'una manera més descriptiva elements que hi ha en la imatge. Jo ahir posaria la tardor i els poetes en llengua romans, la decadència de la religió, més Itàlia, el pis d'estudiants. Aquests articles porten com a acompanyament una foto de tipus frontal
d'objectes pròxims. Després hi ha dos o tres que per a mi tenen un valor especial, que són les que tenen un pla frontal, però hi ha un espai en profunditat. Això està molt ben captat perquè recorda les hilanderes de Velázquez, on apareixen diversos planos en profunditat, però així estan en uns relats, especialment el relat més llarg de tots, que és el de la sort de Cebes, que ja se'l trobareu cap al final, és un relat que no sé si té 5 línies, i ahí hi ha una fotografia que és la part final, que és on se tornen conceptuals ells, on se tornen una miqueta hermètics, no? Ahí les imatges, en alguns dels casos, està connectada ja per a que el lector faci una miqueta ja d'exercici de gimnàstica mental. I bé, paisatges n'hi ha uns quants, els paisatges estan molt en la tradició de Paco, té algunes col·leccions de paisatges, i així n'hi ha uns quants paisatges que són extraordinàriament evocadors. I per últim, este sí que no m'agradaria deixar-lo passar ràpidament, està les galeries de personatges. En les galeries de personatges, els que hem conegut la col·lecció d'Urs Mínima, on no apareixen persones, se poden fer, els que ho han conegut, se poden fer una falsa imatge de Paco com a fotògraf, perquè quan apareixen els personatges té una especial sensibilitat. Jo d'aquestes fotos, n'hi ha unes quantes molt bones, en destaque dos, i les vull dir. Una és Monstres, en l'article, per mi, més divertit del llibre, que jo l'he llegit diverses voltes, i vos ho recomano perquè i ahí és on apareix el Xavier realment, ahí està ell, el xiquet. Quan era xicotet conta una història sobre Sueca que és un encant i unes monxetes meravelloses, el que feien els crios en el cine. És molt bonico, la cosa, i després quan van pel carrer és bestial. Bueno, pues la fotografia és un encert, l'haver posat una fotografia d'Avinyó, crec que és, que el moment que la trobareu, jo no sé si les piles ja encengueren a un o a l'altre, però davant del text primer o davant de tal, però aquesta fotografia se neix de la pàgina, se te tira damunt una figura central que quadra molt bé. I una altra que a mi m'ha agradat molt i que és una foto a simple vista és comuna, no? Però no ho és. És la del nen, l'infant del llangardaix. Una foto feta en Marroc, que veureu un xiquet que té un llangardaix en la mà, i simplement al fons hi ha una figura i un habitatge i res més, no? Jo a aquesta foto he recordat una frase d'Elias Canetti sobre els quadres que deia el següent: els quadres són xarxes i tot el que apareix en ells és la pesca conservable. Xarxes de pesca, un quadre és una xarxa de pesca i tot el que apareix en el quadre és la pesca conservable. En un quadre pot estar l'univers. I Elias Canetti, a partir d'aquesta reflexió, escriu el nom de 3 pintures que són les seues pintures, les del seu univers. Allí veu ell el món. Jo, en esta foto, he vist Marroc. Està condensat, diria, una quantitat tan senzilla que és la fotografia, però és que no és només l'anàlisi icònic de les dues figures que apareixen ni l'objecte, sinó l'expressió del xiquet i tot. I això és el que ha provocat també un dels articles més bonics del llibre, que és una història familiar de Xavier relacionada amb un llangardaix. Això a manera de tast, perquè jo m'havia fet la idea de tirar-s'hi moltes coses, però me dono compte que és millor que seguís cap per aquest camí. A l'hora de parlar dels textos, jo crec que el comú denominador és una unitat interna que té tot el llibre per l'estil, per el to. A pesar de que en uns moments és d'un humor esbotxarrat i en altres moments està tocant la tragèdia. En uns moments és simplement crític i en altres moments és càustic i fins i tot maliciós. Tot això està en l'estil, però
en tots els articles n'hi ha un poquet de cada i té una unitat. De manera que el llibre al final tu comences a llegir els articles i te va deixant un sabor del mateix guiso, no? És els mateixos ingredients i els mateixos materials. I a partir d'ahir, sempre a contrapèl, descarat però elegant, divertit, irònic, va desgranant tot el contingut. El llibre arranca en una fotografia immensa de la biblioteca d'Oxford, que jo diria per l'any que és d'Urs Mínima, del British Museum, no? Jo diria que és de l'època d'Urs Mínima, estaria dins d'aquesta col·lecció més o menys, perquè he vist que les fotos de Londres en Urs Mínima i la fotografia és d'un interior apabullant, una curva enorme en l'espai, un espai molt homogeni en una gran perspectiva, no lineal, no rectilínea, i aquest colp visual ve acompanyat per un article que marca també territori per part de la part literària, que es diu Discursos, i és una reflexió sobre l'origen dels discursos que després passen a ser discursos acadèmics i després passen a ser conferències, una evolució molt erudit del discurs. Per mi això és una bandera que se col·loca a l'escomençar. Dius, anirà tot així? Doncs no. A partir d'ahir comença a haver una sèrie un ritme, una sèrie d'alternances temàtiques que te van portant a ser demolidor ara en la imatge cultural d'Alemanya, hasta fer la pols, d'atacar amb àcid sulfúric els tòpics sobre el cinema, demolidor amb la religió i la seva irremissible decadència, els pilars amb peus de fang de la saviesa, l'Opus Dei, l'arquitectura del Palmar. També mostra entusiasmes per Itàlia, a mi m'ha paregut que li agrada molt Itàlia i te ho fa compartir al final, de la manera que ho conta i dels detalls que dona del carnisser. Jo de la carnisseria quasi que ho llegiria, però no ho vaig a llegir. Sí que ho vaig a llegir. Me permetiu que llisca lo de la carnisseria, per favor? Vull llegir-ho? A veure si ho trobes sense tardar massa. Sí. Hi ha un passatge i ens passaríem el dia escoltant com les dones diuen impertinències al carnisser pel preu que ha posat al quilo de costella i com el carnisser, sense immutar-se ni poc ni gaire, però gesticulant com un desesperat amb un ganivet de 5 pams en la mà i l'esmolador en l'altra, els va responent amb un enfilall de facècies i d'arguments sublims que, si no convencen ningú, almenys contenen tots els trucs i tots els focs d'encenalls de la retòrica mil·lenària. Pam, un tast. Això en la carnisseria. Bé, Itàlia com a admiració. M'ha agradat molt veure com s'atreveix a desqualificar a Pere IV i a Brossa i, en canvi, a sentir la sensibilitat i la complicitat amb Salvat Papasseit en la mateixa pàgina amb motiu del Nadal, que ara és una bona data per llegir aquest article. L'elaboració literària sobre el xiquet del llangardaix, sobre la història familiar, ja l'he comentat i és també molt suggerent. I bé, i ara ja breument els autobiogràfics. Ja he dit alguna cosa sobre els monstres, ja he dit alguna cosa sobre el pis d'estudiants, no he dit res, però no cal que diga, recordeu, pis d'estudiants. Només en dir pis d'estudiants i la foto. Els que no hem estat en pis d'estudiants han visitat un pis d'estudiants, més o menys, no? Tots sabem, jo vaig visitar pis, jo no vivia en pis d'estudiants perquè vivia en Manises, proper de València, però visitava els meus amics i dient, escolta, és que tots són iguals, i després sí que he visitat el pis de la meva filla, estudiant, i han passat 30 anys i no, això no ha canviat. La història del pis d'estudiants és per llegir-la diverses voltes i riure's. Jo me llegia pel carrer un dia perquè vaig començar a llegir-lo en una cua en Correus i quan vaig eixir al carrer anava per la meitat i anava rient pel carrer fent el ridícul.
Bé, anem acabant. El Vicent Olmos estarà pensant que estic allargant, sempre me passa, ja ho saps. Sí, només comentar-vos que hi ha 2 articles que vull dir breument. N'hi ha un que es diu Krakatoa. Pareu atenció a Krakatoa, perquè els que han viscut en Alacant sabem que això pot ser veritat, tot i que no ho sembla, que en Alacant hi ha una fauna com la del Krakatoa, en el barri de Santa Creu, a mi m'ha revolucionat per dins, molt, molt, molt. I per últim, en Viure a la intempèrie, això és un article sobre una foto senzilla d'una panoràmica contrapicada d'un indret de Barcelona, on apareix un monument que és una metàfora i que Xavier s'atreveix a capgirar el significat. Fixeu-vos que se tracta d'un símbol nacional del Principat i el Xavier li dona la volta al significat que comunament se li atorga, li pega la volta, l'interpreta just al revés i ens inclou, gràcies, en aquesta interpretació. Viure a la intempèrie es titula, recordeu-ho, perquè és molt actual. Ja per acabar, 2 coses. Sobre el ritme, ja Boro Vendrell m'havia advertit que a partir d'un cert article que jo no recordava quin era, hi ha un punt d'inflexió i el ritme canvia i el to canvia i efectivament el vaig localitzar en seguida en l'article número no, perquè ells no ho han numerat, ho he numerat jo, que soc un obsès de la classificació. En el número 28 de 36 és on està aquest punt, hi ha un article tràgic i a partir d'ahir ja ve una traca final, articles més curts, articles més seriosos, alguns conceptuals, literalment, i sobretot en relació amb la foto, i d'una manera ja se precipita al final, lamentant-ho molt, perquè quan acabes dius ja està, ja s'ha acabat. Però pots tornar a començar. Bé, jo per acabar només voldria subratllar que tot això és producte d'algo rar i que en aquest cas s'ha produït, que és la conjunció de 2 voluntats molt ben dotades, cada un en el seu camp, que han pogut articular un treball en equip, tot i el desprestigi que té aquest concepte, perquè tot el món s'ha desenganyat molt d'això, igual que de moltes altres coses, com democràcia directa i moltes coses que ara està tornant. El treball en equip sempre ha sigut una espècie d'utopia o de quimera i a ells 2 els ha eixit molt fàcil perquè només tenien que posar damunt de la taula el que feien i s'han entès molt bé. I també, naturalment, felicitar a l'editor per la part que li toca, que és prou, i perquè aquest llibre té moltes possibilitats de tindre èxit perquè és un llibre preciós. Res més. Gràcies. Bueno, jo sí que sóc el segon. Pensaves que anaves a ser tu el segon, no? Vaig a ser jo el segon. Quan li diguérem a Rafa que ens agradaria que presentara el llibre, ell ens va escriure, recorda'ns, com que ara ja no ens trobem assiduament, escrigué un correu dient quin embolat m'heu clavat, això és un compromís i tal, i acabava el correu dient CBRNS, sou uns CBRNS. Jo li vaig contestar dient-li que no, que tant Xavier com jo apostàvem a cavall guanyador i crec que queda ben clar que no podíem trobar un presentador tan bo com ha sigut Rafa, perquè ha sigut un lector no únicament ja del blog, sinó després del llibre perfecte. Jo no sabria ja què dir més del llibre perquè l'has analitzat perfectament des del principi al final i has posat els punts d'atenció en tot allò que d'alguna manera podíem posar també així. Només dir que també, i aprofitant així tenim ara el lector, és representat per Rafa, el lector modèlic, tenim els autors, està l'editor, però també està l'impressor.
I vol dir també, per la part que a mi em toca, que és la de ser el fotògraf, agrair a l'editor que va estar molt atent, estant a peu de màquina, fins que les fotos, aquestes fotos que eren en color, que tenien que reproduir-se en blanc i negre, que suposar que algunes fotos haguérem de canviar-les perquè funcionaven en color però en blanc i negre no, i buscar una que fora igualment representativa, ens va permetre molt trobar el punt per a poder-les representar. Per exemple, aquella que comentaves tu dels roders, que és molt complicada de reproduir, trobar una reproducció que estiguera a l'altura. Bé, després, ja que has parlat, has posat moltes coses, i m'hauria agradat tindre un paper com tenia Xavier per anar apuntant tot el que anaves dient, perquè realment has trobat una de les coses que per a mi era important, i és la unitat de les imatges, malgrat que són de situacions distintes i que no tenen un lligam temàtic ni conceptual, en principi, aparent. Per això és una de les coses que el meu amic Pep Aparici sempre insisteix en que per què s'han de fer sèries que tinguin unitat temàtica. Tal volta el cas A peu de foto ens produeix aquesta unitat no temàtica en les imatges. Realment, finalment, tal volta el que hi ha és l'estil o la manera de fer és allò que li pot anar donant aquesta unitat. N'hi ha moltes coses, també has dit, sobretot quan estaves parlant de la foto del nen del llangardaix, que certament és així. És a dir, tu has donat una frase que és el que passa. En una fotografia o en una imatge, finalment, tot allò que hi ha allí té la seva importància i el que fas quan produeixes una fotografia és ordenar el món, ordenar la realitat d'alguna manera, de tal forma que coses que en principi no haurien de tindre cap relació entre elles estableixen un nexe i produeixen una sèrie d'interpretacions. Això crec que es donen pràcticament en quasi totes les fotografies que n'hi ha en el llibre i que van també seguint aquesta progressió. Per altra banda, en quant a l'estructura, a l'origen del llibre, està el fet del blog. És una de les coses que no sé per què, però tot el món li xoca molt, això que és un llibre que apareix un blog. I com? Si feia un blog, heu fet un llibre, quin sentit? Bé, podem dir que des del principi, pràcticament des de la tercera o quarta entrada, la idea del llibre ja comença a aparèixer. En el blog, Xavier és molt escèptic en això dels blogs. Jo sé que porta un blog des de fa uns quants anys, des de fa 4 anys ja, un blog que és sobre fotografia, com has dit tu, sobre els aspectes teòrics de la fotografia, sobre la mirada més bé que la fotografia. I això em feia llegir altres blogs, conèixer altres blogs d'altres escriptors també, i quan Xavier em va dir, podies passar-me alguna foto per a fer algun text? Li vaig dir, doncs fem-ho en un blog. I em va sorprendre que ell no posara massa reparos, i a més ho fèrem de manera seriosa, ens ho agarràrem de manera molt seriosa. Cada dimarts a les 9 del matí apareixia l'entrada corresponent del blog. Això va ser aquesta sensació d'equip que ja havia començat d'alguna manera abans, perquè l'altre dia ell va dir que era del 2009, però era del 2007, començàrem ja a fer alguna cosa junts, i és una espècie d'equip que jo trobo que si funciona és d'alguna manera perquè es basa en la individualitat. Cada un fa el seu paper i d'alguna manera el que passa és que sí que n'hi ha una connexió i n'hi ha una certa complicitat i n'hi ha aquest creuament. Mentre ens fèiem tot el blog, fotos des del meu ordinador cap a l'ordinador de Xavier, textos de l'ordinador de Xavier cap al meu ordinador, estaven a l'ordre del dia. Era contínuament, opinant, parlàvem, i finalment jo trobo que és una de les coses que en el llibre es dona. No sabria, suposa que un lector que no ho sàpiga difícilment podrà saber en quins llocs, en quins moments la foto origina el text i en quins moments és el text el que origina la foto. Si vols us trobem un sopar, però... Podríem fer, sí. Bé, doncs trobem-lo.
però dic que trobo que pot arribar el moment, i fins i tot els textos, les entrades en les que no hi ha primer ni foto ni text, sinó que d'una conversa apareix un text i una foto i es creuen. El que sí que estava des del principi era aquesta idea de creuar, de que els textos mai explicaren la foto, que les fotos mai il·lustraren el text i que sempre trobàrem un punt de nexe o punts en què se creuaren i que una cosa, tant la foto donara peu de possibles interpretacions o que ampliara una miqueta el món del text i que el text també donara pistes noves per a les fotografies. Jo ho he interpretat com un potenciador recíproc del sabor. Sí, això seria una bona definició, estaria molt bé. I, per tant, això és conforme va anar apareguent. Després n'hi ha moltes coses. Avui mateix comentàvem, n'hi ha una entrada que és una certa idea del paisatge, en el que, a partir de la foto, que és una foto de paisatge, evidentment, Xavier comença a parlar i parla del paisatge, no del paisatge de la foto, sinó del paisatge. I, curiosament, allà a les conclusions que arriba és aquelles mateixes que jo tinc sobre el paisatge, és a dir, el paisatge no és la natura, no és les coses que tenim davant, sinó és una construcció intel·lectual i humana. I fins i tot ell, en la seva erudició, troba l'inici del paisatge. I ho hem estat comentant precisament aquest matí i aquestes complicitats s'han anat donant. Sobre el Salvat Papasseit, aquesta percepció simpàtica que li té el Salvat Papasseit, trobo que si no ahir haguérem pogut xocar si ell haurà tingut una tradició distinta, perquè però dic que el Salvat Pere IV a mi quasi em dona igual, el Papasseit no, Papasseit jo m'entusiasma. Sí, per això dic que per això si ell no haguera tingut aquesta percepció ahir haurem tingut que creuar alguna paraula, però hem trobat molts punts de complicitat contínuament. I també, com a tu el va passar, Xavier, el seu companys, però això que el saludes, el veus, però no has parlat mai. Havia sentit parlar a Víctor, el meu nebot escriu molt bé, però allò que dius bé, ja veurem. I en el moment en què apareix i comencem a fer coses, allò de dir, n'hi ha una empatia i una sinergia grandíssima i jo estic disposat a treballar en companyia de Xavier el que faci falta, perquè sempre saps que allò que tu fas ell sabrà captar-te, sabrà trobar-te els matisos, sabrà donar-te també fins i tot idees i espero que jo també li puga ajudar en alguna cosa o li puga aportar alguna cosa d'ell, perquè si no l'equip tampoc funcionaria. Com que has dit pràcticament tot, has fet aquesta dissecció del llibre de dalt a baix, només donar les gràcies per haver-te prestat a aquest atracament que t'han fet per a presentar-nos i com he vist que has gaudit del llibre, i suposo que Xavier també profundament agraït. Res més. Bé, jo vull agrair a Rafa la presentació que ha fet. El motiu per a triar-lo per a presentar el llibre és que des del principi va ser un dels seguidors del blog. Tingueren bastants seguidors fidels. Ell va ser especialment fidel quan fèrem el blog i el va viure en entusiasme. Per tant, va viure en entusiasme a l'etapa de la construcció del llibre i després, quan el llibre va aparèixer, també va ser un dels primers lectors entusiastes del llibre. I com sabien que tenia aquesta doble faceta de lector preocupat per les coses literàries i també la vessant artística plàstica, era la persona ideal per a introduir-lo, per a comentar-lo. M'alegre que no se'n recorde de mi a l'institut. Potser és millor. Jordi Beltrán igual sí que se'n recorda o igual té una idea vaga, però sí, jo efectivament era un pendó considerable i el millor que podia fer en l'institut era el que feia moltes vegades, que era no aparèixer. No aparèixer o eixir per la finestra. I en aquest aspecte, bé, millor, això... Vaja, potser sí que té raó. Diu, aquell... pot ser no xiquet, però aquell estudiant poc adaptat
a la vida acadèmica d'institut sí que es veu en molts moments del llibre. Bé, vull agrair també a la regidoria de Cultura, que una vegada més ens facilita l'espai i tot el necessari per a fer les presentacions. Les regidories de Cultura en el nostre país són especialment importants perquè no tenim res més. No tenim res més que les regidories de Cultura. Tenim un govern en contra, una Generalitat en contra, i per tant les regidories de Cultura és especialment important valorar la feina que fan. I això ho relaciona amb el que vull dir a continuació. Miren, a peu de foto jo crec que la intenció que portàvem, això que vaig a dir ara no ho hem comentat mai, però crec que és la intenció que portàvem. La intenció que portàvem era, bé, nosaltres som de poble, però no som tontos, som de poble però no som tontos. És a dir, la pretensió que portàvem, més o menys, és fer el mateix que es podia fer a Berlín o a Nova York. De fet, nosaltres no tenim cap constància que una cosa com el que hem fet en A Peu de Foto s'hagi fet abans. I ja han comentat que no es tracta ni d'un llibre il·lustrat, és a dir, no es tracta d'algú que posa uns textos i després vaig a un pintor, un dibuixant o un fotògraf i l'il·lustre, i no es tracta tampoc de fer comentari a partir de les fotografies, sinó que es tracta d'una cosa que, bé, qualsevol dia algun penjat farà una exposició en el MoMA i haurà fet una cosa com nosaltres 2 segles després, o una cosa així. La intenció del llibre, per tant, era completament cosmopolita. Era fer un llibre modern, cosmopolita, des de Sueca, i sense cap complexe. Pel que fa a les fotografies de Vera, a veure, quan decidirem fer el llibre, decidirem començar-lo com a blog perquè en bona mesura era un experiment per a nosaltres. Era una època en què jo només podia escriure textos breus i jo ja havia treballat en Vera. I quan dic que havia treballat en Vera vull dir que jo sabia que les seues fotografies a mi anaven a suggerir-me textos. Per què? Perquè quan el 2007 comencem a treballar, el Nadal del 2007, jo primer vaig fer una breu biografia seua per a la revista El Contemporani. Immediatament, al cap d'uns mesos, ell em demanà que posara un text al primer catàleg que es va fer d'ús mínima, no sé si el recordeu, és encara el primet, el de l'exposició de l'Alcúdia, que encara no estava al llibre. Davant d'aquella sèrie de fotografies, hi ha una altra coincidència. Jo escric assaig i Vera també fa assaig. No fem coses diferents. Vera fa assaig fotogràfic i jo faig assaig literari. Per tant, ahir podia existir aquesta coincidència també. Quan vaig escriure aquell primer text per a ús mínima ja vaig comprovar que la facilitat de discurs se'm disparava davant d'aquelles fotografies. Per què? També, i per què aquesta coincidència? Que jo segurament, si alguna vegada he tingut alguna perspectiva de treballar a altre fotògraf, més aviat el que he fet és desaparèixer i fer-me enrere, o no dir res i deixar-ho passar. Per què amb Vera sí? Perquè Vera és radicalment antifolclòric, com jo. Jo soc totalment antifolclòric. A mi per eixa banda no em pillareu. I a Vera tampoc. Vera és un fotògraf molt auster, molt preocupat per la composició, i això és, diríem, l'aspecte rigorós, però per altra banda està la malícia. Vera té un ull molt maliciós. Aleshores, amb pocs elements, capta molt bé el que hi ha darrere. El que hi ha darrere pot ser de vegades sarcasme, el que hi ha darrere de vegades pot ser dolçor, però aquestes coses les sap combinar sense tremendismes. A veure si m'enteneu el que vull dir. Moltes vegades en aquestes fotografies n'hi ha una fotografia que últimament ha guanyat un premi, que és una dona vestida d'alt a baix en el burca, que reprega el cos d'un home mort. Bé, a veure, jo crec que hi ha un excés de facilitat en la figura que apareix en la foto per a transmetre el missatge que aquella foto transmet. La mateixa o un sentiment més potent de tragèdia es pot transmetre en un espai buit de persones. I el sentiment que apareix en un espai buit de persones, purament arquitectònic, pot ser tan humà
com el que apareix en una foto, diríem, del Damunt. Ja comencem a entendre'm, no? En una foto d'aquelles que va adreçada directament a la sensibileria i coses d'aquestes. No, es poden fer coses més profundes i més amb un missatge, diríem, més llarg i més complicat, sense recórrer a aquestes coses. Quan has dit... Per exemple, ambició. Si llegiu el text d'ambició, el text d'ambició és absolutament tràgic. Absolutament tràgic. I en la fotografia apareix, diguem-ne, un claustre i una estàtua. Un claustre cobert i una estàtua, efectivament. I veureu com la imatge, com el text és molt tràgic i la fotografia transmet aquella sensació de tragèdia. Quan has dit això de sense persones, mira, Vera té un treball, Vera és un gran retratista. És a dir, això ho vaig... Entre altres coses, jo sabia que la col·laboració en ell funcionaria perquè, igual que jo vaig escriure per a Urs Mínima, en aquest cas jo vaig escriure per a un catàleg de fotografia, ell ha fet els retrats físics, jo vaig fer els retrats literaris, ell els retrats físics de la sèrie Biografies parcials. Si mireu els retrats que acompanyen la sèrie Biografies parcials, veureu que és un gran retratista. I té una sèrie guardada sobre Sueca, personatges de Sueca, en blanc i negre, que en algun moment m'imagino que eixirà, que és brutal. Ixa l'ha vista molt poca gent. Jo he tingut la sort de veure totes les seues fotografies, però quan Francesc es decideix a treure, i pot ser quan més temps passa millor, però quan es decideix a treure els retrats que té de gent de Sueca, ho passareu molt bé. Ho passareu molt bé perquè té molta potència. Bé, per tant, jo sabia que les seues fotografies m'anaven a resultar incitants. Com ha dit ell, en principi el plantejament era el mínim, era el simple, em passes una fotografia, posa un text, però immediatament la cosa es complica, perquè ja és, de vegades, el passa el text, el passa l'escrit, i ell trobava la fotografia, i la trobava. Enteneu? No dubtava, presentava la fotografia i la clavava. Portava la fotografia que de vegades requeria. I no sols això, sinó que de vegades el que ha dit ell, com que sí que ens vam imposar el rigor de fer-ho com si fos una columna que apareixia en el diari un dia concret de la setmana, igual que la columna de Boro apareix el dilluns. Nosaltres la vam posar, de fet, dimarts, per a que la gent llegirà dilluns la columna de Boro i dimarts la nostra. Clar, per a que la gent tingui una seguideta. Aleshores, el plantejament era rigorós, diríem, havien de respectar la periodicitat. Cada dimarts, puntualment, havia d'aparèixer una entrada del blog, una entrada nova. I sí que hi hagué molta gent que s'enganxà. També és veritat que quan portaven 4 o 5, quan portaven 4 o 5 jo ja em vaig sentir segur en l'estil, veia que havia trobat el to, i això, com ha dit Francesc, jo en això digital, jo això no crec massa. Per a mi el blog ha sigut únicament això, per a ser més modern que ningú, encara que sigues de Sueca, fas un blog, i a banda d'això, perquè era un bon instrument promocional, un bon instrument de propaganda. El blog és un bon instrument de propaganda, però les coses no les has de penjar en internet, perquè en internet les coses no tenen cap valor. Les coses tenen valor quan la gent les compra. És així. Quan una persona està disposada a comprar-les, que està donant-li valor a allò que té davant. I com que no hi ha cap editor que estiga prou sonat per editar una cosa que ja està penjada en internet, i comptàvem amb la complicitat de Vicent Olmos, el que van fer, evidentment, és anar retirant, sí, deixar-li a la gent l'oportunitat que veiera com anava construint-se el llibre. Veieu com som espavilats, i no som de Nova York, som espavilats, deixar-li a la gent l'oportunitat que veiera com anava construint-se el llibre, però al mateix temps anar retirant i anar guardant les coses, perquè a més passa una cosa, diu, jo crec que tant Francesc com jo estem bastant satisfets perquè el que no feia la gent del blog, el que no feia la gent que entrava en el blog,
llegir en el bloc és bastant incòmode. La foto resulta molt impactant, però llegir és bastant més incòmode. El que no feia la gent era seguir la sèrie. En el llibre sí que ho farà. En el llibre farà la sèrie, tot i que en això els lectors d'ací, deuen ser els lectors d'ací, són molt cabrons, perquè els lectors d'ací pràcticament ningú llig els llibres en ordre. Quan es troba un llibre, per exemple, en les biografies parcials passa. En les biografies parcials jo calculo els llibres per a que siga una sèrie, per a que allò tinga una línia, una modulació, per aportar des d'un efecte o des d'uns sentiments a uns altres. Per exemple, la primera sèrie de les biografies parcials està calculada per a que produïsca l'efecte des de l'escepticisme inicial que sentim tots quan diuen el País Valencià, i tu dius que mal que estem, pobrets. Partim d'ahir, però al final te porta a un pessimisme que ja no és tan negre o a un relatiu optimisme. És a dir, allò està modulat bé. No hi ha Cristo que llisca el llibre en ordre. Tots agafen l'índex i diuen aquest personatge, mira, m'avellix més avui el Soriano, m'avellix més l'Archer. Bé, els pocs que sí que han fet cas sí que han trobat aquest valor. Bé, en aquest llibre passa el mateix. Veureu que n'hi ha una sarsuela de temes. Pot ser, el que ha dit Rafa, ha espantat una mica, no? Quan dius Epíctet o Kant i dius, ui, això serà filosofia. No n'hi ha filosofia. N'hi ha més, Elvis Presley apareixia, no me'n recordava. Diu, n'hi ha més, bueno, Elvis Presley no apareix Elvis, apareix l'orinal. L'orinal d'Elvis... I Ramones, apareix, efectivament, no vos espanteu, perquè parla també de Ramones, que ja, pobrets, s'han mort tots, han passat la millor vida, i per tant no és una cosa filosòfica. És un llibre animat, és un llibre per a distreure. I que seria convenient llegir en ordre. Perquè potser ahí està la gràcia. Ho has dit tu situant-ho, diu, el número 28 de 36. Jo no sabia que era el 28, però sí que sabia on estava col·locat. Bé, pràcticament la sèrie del llibre segueix l'ordre en què aparegué el bloc. I realment ha anat tan bé l'experiència que hem hagut de seleccionar relativament poc, hem hagut d'eliminar poca cosa per a la durada que tingui allò. I més o menys l'ordre en què apareixen els escrits en el llibre respecta, amb alguna trampa, amb algun càlcul d'efecte, per exemple posar discursos a l'inici, que és això, com ha dit molt bé Rafa, és com una porta o com allò que deia, no vull espantar la gent en filosofia, com allò que sabeu tots de l'Acadèmia de Plató, que no passa qui no sàpia matemàtiques. Doncs en el llibre hi ha una portalada que és discursos, que és dir, anem a veure, qui no tinga un cert gust per la cosa erudita barrejada en humorisme, que no entre així, perquè no li interessarà. Però una vegada entrada ahí, el llibre ja comença a desbocar-se. Aleshores, diríem, la portalada de discursos diu, atenció, aquesta gent va desbocar-se, que són molt moderns, però també són rigorosos, també poden ser seriosos. La modulació partix d'un humorisme prou enxogassat, de vegades amb un humor negre, però en definitiva bastant humorístic, fins que arriba un moment en què apareix la tragèdia. Apareix una nota molt tràgica i ahir es planteja un problema greu d'escriptura. Per a mi això va ser un moment molt difícil i ahir ja vam veure com anava la cosa, perquè a veure, si tu estàs escrivint una sèrie i a partir d'un moment entra una nota molt negra, tu ja no pots tornar a la conyeta. Enteneu? Després d'haver tocat una cosa tràgica, tu no pots tornar a fer riure d'una manera superficial i banal, no. Ja has tocat la cosa negra. Què passa a partir d'aleshores? Que si continues insistint en la nota negra, en bafes. I el llibre hauria estat incoherent, perquè hauríem començat el llibre cantant com els pardalets i haguérem acabat de dol. No. Aleshores, això va ser per a mi el punt difícil de l'escriptura. Conservar aquella nota negra sense arribar a embafar i ja conduir el llibre cap al seu final. Tu has definit dient, al final les posen més conceptuals, sí, és una cosa així, no? Diu, no tornar a l'humorisme del principi, aguantar la negror, anar combinant-la en una nota, diríem, més
més austera, per això ve la foto també de Beraí, entrar en una nota més austera, i ahir anar ja cap al final del llibre. I repetint el del principi per ja acabar, o explicant-ho millor, és un llibre on es parla sense complexes d'Anglaterra, de què és Anglaterra o del que significa Anglaterra comparat amb el que significava en el passat, o què és avui Alemanya comparat amb el que va ser l'Alemanya del segle XIX, o explicitant aquest entusiasme per Itàlia, perquè vaja, només cal anar a Itàlia per entusiasmar-te, i realment és un entusiasme fàcil de compartir. I quan començava això de la independència de Catalunya, jo tenia por que l'article aquell de viure a la intempèrie, diríem, caram, a veure si ara que hem tret el llibre als 2 o 3 anys, el llibre precisament per aquell article es queda antiquat, i no. És un article on la foto són les 4 columnes aquelles que n'hi ha a Montjuïc, baix del Palau. I bé, crec que podem revelar més o menys de què va el text aquell i a què juga la foto. Diu, la foto són les 4 columnes i veureu la foto és magnífica i la foto suggereix el que jo faig en el text, és dir, clar, recordeu aquelles 4 columnes? Les va plantar Puig i Cadafalch i cada una de les 4 columnes representen les 4 barres de Catalunya. Però quan tu veus la foto, allò, el primer que te sembla és una casa que l'han començat per la façana. Una casa que han començat simplement plantant les columnes per a després fer la casa, i darrere no n'hi ha casa. I per aquí ve la idea de viure a la intempèrie, incloent els valencians, que estem, doncs això, vivint a la intempèrie de manera permanent i fent el que podem. I res més. Amb això ja acabem i moltes gràcies per haver vingut a la presentació. A tots.